Després d'una llarga absència, el mestre Pau Casals ha triat el nostre país per trencar el seu exili voluntari a Prada. Mestre, estem molt contents de tenir-lo amb nosaltres. El meu avi m'ho havia intentat explicar alguna vegada. Vostè no toca el violoncel, el fa parlar. És un plaer conèixer-lo, mestre. Per què no vol tornar a tocar a Alemanya? El mateix motiu que no he tornat a tocar a Rússia des de 1917, a Itàlia des del 34 i a Espanya des del 39. Té sort de ser qui és. Vagi a Amèrica. Allà podrà fer tots els concerts que vulgui. Tinc un compromís amb els refugiats. L'any 33 va decidir interrompre la relació amb el seu amic Antoine Girard. Havien tocat junts durant més de 30 anys. No et poden veure amb un amic dels nazis. L'obligació d'Anglaterra és mantenir l'ordre a Europa i vetllarem també perquè Espanya no caigui en mans comunistes. El meu violoncel és la meva veu. Silenciar-lo significa un gran sacrifici per mi. No tornaré a tocar en públic fins que Catalunya torni a ser Catalunya.